Diumenge, a 1:15, comença per al Baxi Manresa la temporada del retorn a la Lliga ACB de basquetbol. Serà a Madrid, al Palacio de la Comunidad Autónoma i davant l'Estudiantes. La pretemporada per al Baxi Manresa ha tingut alts i baixos. Els baixos, amb la lesió de Justin Dolman, un dels jugadors franquícia i que no podrà començar el campionat vestit de curt, i la lesió de l'Álvaro Muñoz, l'actual capità de l'equip, que finalment estarà disponible per al diumenge. També l'arribada tardana del pivot haitià Kadi Lalan, que ha tingut poc temps per adaptar-se. Els alts han vingut en forma de joc intens que els manresans han mostrat en els seus partits de pretemporada, amb un jugador que està cridat a ser clau, Ryan Toulson. Però sobretot una pretemporada marcada per la il·lusió generada a l'entorn del bàsquet, potser la més il·lusionant de les darreres temporades. Una sensació de la que no en defuig el nou entrenador del Baxi Manresa, Joan Peñarroya. És important que la gent estigui animada, és important que continuem pues, amb el que es va generar pues, amb el playoff contra Melilla, contra Coruña. És important saber qui som, però jo, contra més alegria i més il·lusió i més eufòria hi ha amb la nostra gent, pues, millor. Ara es tractarà que quan una vegada comenci això, pues, que siguem capaços de mantindre aquesta flama. Un dels hàndicaps que els manresans es poden trobar és que Estudiantes és un equip molt rodat a aquestes alçades de temporada per la seva participació en competicions internacionals. Com sempre, i des de fa 51 anys, podreu seguir el partit en directe per Ràdio Manresa a través del 95.8 de la freqüència modulada o bé a través de radiomanresa.cat. Perquè ens facis un resum. 2-1!